Una línia travessa l'oceà Àrtic, l'Atlàntic i la Mar del Nord, fins que topa amb les instal·lacions portuàries de Dunkerque. Naus desballestades, línies fèrries i dipòsits d'hidrocarburs. Dos homes fan un petit noir a la terrassa de l'Emaluín, parlen en veu alta i somriuen. Un fulgor, apenas un flaix, perquè tot seguit el trajecte passa per París, continua vers el massís central i l'Albèrnia, entra a Catalunya per la Serra d'Escales i s'endinsa a la Mediterrània a l'alçada del barri d'Ocata, al Masnou. l'N2, el tren, banyistes, xiringuitos, tot en ordre. Aquest assaig no respon a una idea de repòs, de calma, de sedimentació, sinó que parteix de la idea que avui dia ja no és tan important la distància física com el temps que esmercem a recórrer-la. La idea del llibre una mica partia d'aquest eix que va de Dunkerque aquí, a la platja d'Ocata, on som ara. El meridià passa justament per aquí, i el que m'he trobat que al llarg d'aquest eix del meridià anaven sortint uns temes que són com recurrents a la cultura europea. És la idea de poder, fins a la idea fàustica de conquesta del món. El consum s'ha convertit en l'horitzó actual d'aquesta Europa i, de fet, de bona part del món, que és el que mou, on hi ha els temples actuals, les grans àrees comercials. Sí que és cert que a l'hora d'escriure l'assaig actual no és com el que ens podíem trobar fa 30, 40 o 80 anys. Ha d'unir moltíssimes coses que aparentment estan desconnectades. En el nostre món tot el que és la unitat dels grans discursos s'ha fragmentat de manera extraordinària. Tot i la fragmentació dels discursos que defensa tota la postmodernitat, aquests discursos continuen vigents i es tradueixen en l'espai de manera molt clara. I al llarg de tota una sèrie de dispositius molt vinculats al poder, per dir-ho com Foucault. Una de les idees que apareix al Meridià de París és la resposta a aquests dispositius de poder, que manllevo certes idees de Tikhon, de Deleuze, en quant a la tasca rizomàtica, hacker, jo en dic, subterrània, d'anar minant tots aquests poders i els seus discursos. És un llibre que trobem filosofia, hi ha literatura, hi ha art, hi ha reflexió històrica, hi ha moltes coses, com correspon a qualsevol traçat que puguem fer al llarg del nostre espai, del nostre temps, del nostre viure.